Perquè la vida es doni, són necessàries dues forces. Una és la llum o la freqüència solar, també coneguda com consciència solar o masculí, i el so, la vibració, també conegut com l'energia lunar o consciència lunar o el femení. Però aquestes dues energies, aquestes dues forces, si no s'ajunten en un nexe, en un punt comú, no poden manifestar la forma, per tal de que llum, so, forma, donin l'estructura bàsica de la vida. El taller de la unió sacra del femení i el masculí és un laboratori de biodança que té l'objectiu de reconèixer aquestes dues freqüències que ens composen a tots els éssers humans, tant femení com el masculí, i que sovint estan en lluita, estan en guerra. El que està fora està dintre. Aleshores, en aquest laboratori, la proposta és redescobrir no només les energies que estan dintre, no, sinó el punt de nexe sagrat, i no perquè no hi hagi res que no sigui sagrat, sinó per diferenciar el que, quan es dona la unió, només pot ser sagrada. Si et ressona, és el dissabte 25 de juny, i totes les informacions les tens aquí baix. Gràcies. Amor i servei.